La Unió Esportiva Rapitenca continua sense poder puntuar en perdre per 0-1 enfront de la Fundació Esportiva Grama. Juan Carlos Ríos, que tornava a la banqueta després de complir els 3 partits de sanció, optava per fer alguns canvis en l'11 inicial amb jugadors sorgits del planter. Tot i que l'equip va sortir amb més determinació que en partits anteriors, en els primers minuts ja van tenir els primers ensurts, motiu pel qual Dan es va convertir en el protagonista del conjunt rapitenc. Els locals també van tenir les seves oportunitats que no van saber culminar, arribant així al descans amb l'empat a 0 inicial. Es verdad, ¿no? Yo creo que bueno, en la primera parte sí que igual hemos estado despistados a nivel defensivo y ellos no han generado más que alguna ocasión de gol. Son 5 derrotas consecutivas. Evidentemente que nos jode muchísimo y en ese sentido poco te puedo decir. Tú mismo lo dices, no son 5 partidos consecutivos perdidos, creo que son muchos. La segona part va començar sense un clar dominador i moltes alternances en el joc. La igualtat es va trencar en el tram final després d'una jugada d'atac visitant amb centrada lateral i remat de Juan Carlos de cap al segon pal. En els últims instants els rapitencs ho van intentar amb un remat d'Albert Zaragoza forçant el córner i l'últim de Gerard Verge que va sortir fregant el pal. Pero la segunda parte creo que hemos mejorado una barbaridad, ¿no? Nos ha faltado finalizar alguna de la llegada que hemos tenido y ellos prácticamente no habían tenido ningún acercamiento con tanto peligro como en esa primera parte. Ahora viene esta jugada del gol de ellos que nos penalicen ahí en el segundo palo, en una segunda jugada. Y al final te suele pasar cuando estás en una situación como estamos nosotros, que incluso mejorando pues no te sirve para puntuar, ¿no? Juan Carlos Ríos, en finalitzar l'encontre, va demanar disculpes a l'afició per no haver pogut donar en cap dels 5 partits els 3 punts. Desde aquí le pido disculpas a todos los que de alguna forma están ilusionados y hasta ahora pues no hemos podido devolver con puntos esa ilusión. En la propera jornada, la Unió Esportiva Rapitenca visitarà el Sant Cristóbal el diumenge a les 12 del migdia.